i després interpretarem l'escena que hem decidit entre tots. Vale? Bona tarda, soc el Joan, soc un professor extern del centre de la residència i m'ha encarregat de vindre a fer una formació sobre contenció mecànica. Vale, yo soy Peter, tengo 60 años, aunque me conservo muy bien. Lo que tiene ahora es el clima de Cuenca. Bueno, soy Peter, tengo 60 años y bueno, llevo 40 años trabajando en esta residencia y bueno, lo sé todo lo que hay que saber sobre cómo se trabaja en la residencia y la gente nueva, mucha de la universidad, pero no tiene ni puta idea, básicamente. Yo soy Lourdes, tengo 30 años, llevo 2 días en Cuenca, estoy un poco amargada porque no me gusta la situación, la residencia además. Hay gente que lleva muchos años y sabe mucho, y yo vengo con una experiencia y un currículum fantástico y nadie me hace ni puñetero caso. Com estàvem dient, hem de canviar la manera de treballar i d'utilitzar. No tienen ni idea de nada. Es que hay que ver, ¿eh? No... Hem de veure una manera de treballar antiga amb una moderna. Tornem. El que hem de fer és canviar la metodologia de treball. Bueno, entonces ¿me cambies el día o no me cambies el día? No te cambia nada, déjalo, pero estate atento, tío, que no nos enteramos de nada. Si tú no quieres aprender, no quieres aprender. Tengo mis nietos en casa. Oye, ¿qué te cambies el día o no? No, te cambio el día, déjame. Vinga, va. En recordeu-vos. Hi ha una manera vella de treballar i una manera nova de treballar. Déjame, tío, déjame ya. Es que me tienes harta, déjame ya. Ostras. Vinga, voleu atendre, sisplau. Va, sisplau. Va, allà. Em podeu mirar? Vinga, volvem-nos. La manera, a vegades, amb les noves maniobres que es feien, això es pot considerar com una agressió. I per tant el que hem de fer és aplicar... Mira, no lo aguanto más, ¿sabes? Me voy de clase, lo siento, no lo controlo y me está molestando. Me voy de clase y ya soy española. Yo, cuando salga ese señor de clase, igual vuelvo. Vale, aquesta és la situació com acaba malament. I ara hem de veure una miqueta... Com podem? Començarem a fer el mateix i hi haurà un moment que parem. Així que hi hagi el primer conflicte o la primera cosa que podem modular, l'audiència para... No pares. Paro jo. No, parlar-ho un tercer. Esto no està. Pararé jo i aleshores direm, aquí, quines opcions tindríem? I d'aquesta manera podrem anar reconduint i veure aquestes situacions, quines possibilitats tindríem per intentar d'alguna manera aquesta situació, poder reconduir-la i anticipar-nos i que d'alguna manera ell pugui estar atent, la Ima no marxi i jo no perdi els estreps. Perquè clar, és fàcil que arribi un moment, tens l'aguante, però arriba un moment que els puguis fer. D'acord? Vinga, va. Bueno, com anàvem dient, avui el que hem de canviar... Va, prova. Stop. Clar, jo, per exemple, tu que ets el profe, en principi ets l'autoritat, no? Li preguntaria a aquella persona en el que té la dificultat què li passa. I si té algun dubte, que t'ho pregunti a tu. I aquí obrir a veure què li està passant. Vale. Yo no me dirigiría a uno. Bueno, clar... Un poco de la resta de la clase, ¿no? En la mesa, eso estará focalitzar allà, per tant, serà el centre d'atenció pels els dos, perquè si no comencem ja... Tenint en compte que ell té molta empatia. Bueno, però és com preguntar-li, el que vulguis preguntar-li a ella, pregunta-m'ho a mi, que soc el profe. Quin problema tens? Pregunta què passa. O sigui, com? Jo és que no sé si vol preguntar-li res, o li està dient, de fet, el que deia el Peter, és que aquest tio no diu res de bo, una mica és el que estava dient. Potser jo el que els preguntaria a tots dos, quina experiència, o sigui, partir d'experiències d'ells per poder reconèixer-los, perquè hem dit abans que podria ser una de les coses
altres persones. O sigui, el fet de dir, d'això que estem parlant, tu què aportes, i que tu poguessis reconèixer per posar-los en valor. Clar, però primer ha de centrar en el problema que tenen. Això està bé Bueno, com a estratègia, però primer ha de saber què passa. Clar, Encara que ell no sap què s'imagini. passa. Ell no sap que aquest home té dèficit d'atenció, no ho sap. El profe no ho sap. O no sap si perquè l'altre se sent molest. Potser no ho sap. I tu has de ser conscient de que a partir d'ara la classe no saps com acabarà. Ja no saps. Abans de que algú abandoni, doncs potser és, tu ja saps quins són els objectius, que és un tema de contencions, ja ho rediràs, però potser és en aquell moment en el qual Necessiten un altre. protagonistes amb ells sense ferir-los, no? I per exemple, Sí, però comencem ja. sí. Sí, ha de ser ràpid. Vinga, Estamos congelados, però bueno. bueno, com anàvem torno a començar, i ens parem, Com anàvem comentant, anem a fer un tema de contenció mecànica. Esto no. Una cosa. Sí? Crec que tens molta experiència. Home, porto 40 anys treballant aquí. Què em proposes? Bueno, no sé, fes la classe i estem per escoltar-te. No? Clar, suposo... Vale, és tot. Vale, suposo que en principi això ja vindríem d'una dinàmica de la classe. I segurament amb una cosa... Jo, per exemple, el que faria molt més és que aquesta persona, no, com que ja vas en una classe, jo la faria aixecar-se, primer un TDAH, no la deixaria estancada. Val? Jo a ella la faria moure i ella la faria que verbalitzés. Però si ella el verbalitzo, m'engegarà el merda. Llavors, a nivell físicament, el pitjor que pots fer és estancar un TDAH, que necessita moure's. Necessita activitat, perquè és un tio d'activitat, és un tio de trinxera, un tio potent. I l'altre és més cerebral. I potser el protagonisme aquest primer el que faria és trencar aquesta... perquè si no... perdona. No, però ja... Una possibilitat. És aixecar-li i dir, va. Sí, aixecar-li. Imagina't que jo soc aquest, si es posa aquest resident, que té moltes dificultats, tu que tens experiència, Clar. com m'agafaries? Com no sé què, i mentre va agafant, també vas modulant, és a dir, li estàs fent, jo no tenia, li estàs fent que es bellugui tant, però que no parli tant, estàs parlant tu, i potser li demanes amb ella, ara què podries explicar a la resta que és el que estàs veient? I l'altre escenificar-lo, i l'altre fer la part més pràctica. No, això està molt bé, però ell com sap que ell és TDA? No, jo sé que ell m'està que necessita activitat. Tu ho saps? Això es veu quan estàs a Sí, perquè al principi diguem-ne que la classe jo ja porto una mitja hora de classe, i tu ja els tens. Això també deia, no d'abans, vull dir, jo penso que moltes vegades intueixes, després d'un context intueixes el que passa. Inclús, per exemple, hi ha l'esquema corporal, ell està mirant i ell està d'esquena. Sí, que no mira. Llavors, d'alguna manera, ja està invadint el seu espai vital, no? Llavors, això quan tu ja entres a classe i veus una cosa així, d'entrada dius, ui... I sobretot perquè no et mira tu, perquè ja no està interactuant amb Una pregunta que hauries fet, si hagués trencat el rotllo. Hi ha hagut un moment que us heu hagut de resituar els dos, no? Em sembla molt bé que cadascú ràpidament sí, i t'has col·locat en ell. Són segons, no? Quan comenci tornarà. Sí, perquè són regles. No. Ja. Està bé el de... És a dir, a vegades el comparte i dius, escolta, jo crec que m'ajudaràs. Vinga cap aquí, Això. que farem una pràctica. Per exemple, Què fas si no vull ajudar-te? No. Espera, que actuem. Vale. Estic molt ben parlant. Peter, amb vols ayudar? ¿Me quieres ayudar? Va, venga, que tú sabes, me parece que sabes muchísimo y aquí ahora vamos a ver cómo tú Pero... actúas. ¿No? ¿No? No, es que no estoy bien aquí, no... ¿No estás bien? Sí, estoy bien, no... Vale. Bueno, Vale, ¿está? entonces que salga ella mejor. Bueno, que salga. ¿Sí? Sí. Vale, pues sube. Vale. A ver, siéntate. ¿Cómo lo harías tú que tienes mucha experiencia? Bueno, pues no sé. ¿Qué te parece? Yo te propongo, un momento, yo te propongo 2 pasos y tú me dices cuáles pueden ser los mejores. Y entre tú y todo el grupo clase me puede decir Perdón, dónde estará. me he perdido Por- ya.
Sí, jo faré una manera. I jo no sé si ho faig bé o malament. Vull que vosaltres, el públic, em digui què us sembla, què veieu. El públic. Sí, els companys, vale. Vale, stop. El públic, diguem-ne, Si ara no l'estàvem fent, el paper. Has estopejat o no? Si estopeja, fas stop. Sí, stop, sí, Però llavors stop. stop treu, surt de Ah, sí, l'escena. stop. Anna, stop. Vale? Va, d'alguna manera el que he fet és stop. He intentat treure l'espai, separar-los, i demano al públic, parlo amb un ús majestàtic políticament, d'alguna manera. Dic, què opineu? No és el mateix que jo comenci a acabar aquí, que jo digui, què opineu? Jo crec que si dius que opineu, seguirà passant. Jo crec que has d'anar directament. Em preguntes? Vale? Jo crec que han de ser Directe. molt clares, molt senzilles, i si cal repetir 40 vegades, repeteixen 40 vegades, per la seva dinàmica, no passa res. O sigui, hauràs de contenir la resta, que potser se'ls hi fa allà, però calla, t'estàs dedicant a res. Vale? No? No sé si vosaltres que teniu més experiència. Pues bueno, vale, ho faig, Vull dir, perquè si Ho faig. no dic jo, perquè si no... Va. Està Peter, punto. ho faig? Bueno, vamos a ver. Que esta, pues, la cogería así, ¿no? Le haría así, y de aquí le pondré los brazos así en cruz, y ya está. M'estàs fent mal, Peter, m'estàs apretant Stop. molt, Va, sí, sí. Stop. Com corregeixo una mala praxis? Aixeca't, Lourdes. Preguntar Ara em als poso jo. alumnes. Vale. No sé, perquè és que jo veig que ahir el conflicte està ahí. No? Vull dir, com a mínim que qui hagi de tocar sigui tu. Com a mínim no estàs protestant, però l'altre està... que se quede. Vale? No? Molt bé. Aixeca. Daño, ¿qué daño estoy haciendo? Seu-te. ¿No? Jo li faig a mi, per exemple. O al revés. Sí. Clar, però jo el que vull és que era... No, Estamos en stop. Si estàs en stop, estàs fora de l'escena. Stop. Vale, què voleu? Jo o ell? Pot ser que comencis amb ell perquè està com a protagonista, però jo el que veig que tu volies dir és que jo vull al final ensenyar-li. La qüestió correctora la faràs després. Vale, doncs jo en sé. Sí, jo ho faria així, Primer en sento jo. Sí. Vale. Vinga, aixeca't. Soc jo el president, Yo ahora. Allà, fes-m'ho a mi. Venga, así, y ya está, ya te está ahí, ¿no? Ya está. Toda la vida has hecho así. Toda la vida. I ara què? Ya estás preparado I ara què? para la caixa. Ja t'has ganat el públic. Molt bé. O no podies aixecar. Ah, sí, clar, venga, venga, pues falle sí. I no ho has controlat o què? Ah, bueno, pero es que has puesto Stop, pasando. stop. Què pot passar si el faig deixar en ridícul? És que no és... perquè el fas en ridícul si tu no t'ho prens seriosament. Si ho fas No. seriosament. No, ho he fet expressament. No, jo he fet expressament perquè ell no controla una cosa. Diu, ostres, jo el que faria és reaccionar ràpidament, diu, mira el que passaria, li dona serietat, perquè no estem aquí, Sí. la classe se riu, tot, no, serietat, diu, no, posa tu ara, ràpid, és que aquí sí que has de ser ràpid. Mira que Senta't, sí. que ara ho faré jo. Jo fins i tot diria, fins aquí bé, però Exacte, sí, sí, sí. Mira el risc que Va, tens. digue'm el que he de fer. fins aquí bé. O sigui, Clar, posar-li la part positiva també. jo penso que has de jugar molt amb el que saps reconèixer. Jo faig el que vosaltres em dieu. No, i a més ja t'ho dic, això que li passa a ell, és que segur que li ha passat a tal, que m'ha rebut a elles. Sí. És que si no es riuen... Aquí sí que haurà més estàtic. Vale? Sí, perquè si no l'has de pensar Jo així. no sé tot al revés. M'aixeques? Aixeco. Molt bé. Molt bé, fixa't. Si ara igual seguim, és una cosa que ens ha passat a tots moltes vegades. Si no em fixes els genolls, puc caure. Vols provar-ho? Per sentir-ho?
el primer que em va passar a mi, quan vaig començar. Veus? No veus? Que pots caure de genoll? Sí. Vale. Stop. Ara ja està. Bueno, Sí, ja sí. pensar la seva reacció, perquè si no, no podem dir res més. Ja. Ah, Bueno. al final ja està. Clar, o també com preguntar la resta de la classe, no? De dir, ho heu vist? I també com donar-li importància a ell, perquè ha sigut com l'exemple. Heu vist el que ha passat quan... També perquè hi ha més gent, suposo, l'altra gent... O llavors també preguntar a la gent si tenen dubtes, si volen preguntar a ells. I que... Som tres, eh? Sí, ells serien els alumnes, no? Sí. Llavors també Has preguntar... llegit en la situació. Ho heu vist? És la resta, abans de que se'n vagi. Claro. I Clar, la l'escenari ja està, més o menys. ja està. I d'alguna manera, al dir-li, a mi això em va passar al començament. Això està molt bé. Potser estaria bé això donar un rol també. Mm. Què hem après d'això? Tu que has observat, o sigui, Teniu... què has après del Peter? Jo, perquè el Peter té molt bona experiència, ho va Clar. fer molt bé, fins a aquest punt, que sé que realment jo volia avui insistir, no? Allò. I llavors ara jo crec que jo acabaria dient-li, i ara tu seu i torna a fer. Ell amb ella, no? Sí. Com abans, tot, mira. Esto que está, pero está sacando. Ai, bueno, això La técnica me va a matar. No va a tocar volver a Mateo. al revés. Ah, vale. I ara, em fas Peter? Sí. Se llama i dius, Peter, ara ensenyaré amb ella com Vale, realitzar. Molt llavors, bé. així i... Ah, pues sí, molt bé. Molt millor. Té raó, té raó. Vale. Sí, normal. Vale. Ja està. Ah, perfecte. Vale, pues... Molt bé. Stop. Está. Bueno, pues això és el teatre interactiu, ja pot deixar de gravar.